Pues el día ha comenzado súper maco, que nos lo pensábamos, y esperemos que venga mucha gente. Y puguem fer cosetes amb els diners que traiem per l'escola. Vale, quina escola sobre? Escola Vilamar, de Calafell. Estic, mira, fent un a veure qual m'agrada, és que hi ha aquí. Sí, sí. Ja han comprat la rosa a la filla, a la dona i res, i tot bé. Ha passat una bona dia de Sant Jordi. Buscant algun llibre en concret? Pues sí. És per regalar algú? És a la mare. Molt bé. Un bon detall, no? Sí, sí. O sigui... Sí, home, li agrada molt llegir. Li agrada molt llegir i aquest és que no el té perquè és l'últim que... d'aquest autor. És l'últim. I els altres ja els té tots i aquest pues, és el que li faltava. Estic buscant uns llibres més que res contes per a nens que tinguin una mica de contingut. I llavors estic veient per aquí alguns d'aquests, bueno, que treballen l'espòs o l'amistat, coses d'aquestes. I per qui són? Són per un nebot meu, que avui a més és el seu aniversari. Ellas, con la excusa del sangrado menstrual, se mantenían seguras y ocultas, atentas a todo lo que estaba ocurriendo en cada hogar. Estem fent una rosa. I per qui serà aquesta rosa? Bueno, no ho sabem encara. Ara les estem fent amb plastelina. Faig un punt de llibre. Per qui serà aquest punt de llibre? Per el meu pare. Estic fent un arròs. I saps per qui serà o no? Sí, pel meu pare. Dius que estàs fent? Una rosa. I de què està feta aquesta rosa? De plastelina. I tu la rosa per qui serà? Per la meva mare. I de què és, de plastelina? Sí, també. I la pinteu o què feu? No, la vernissem.